Amb 15.500 aturats menys, l'atur a la comarca a finals d'any era del 12,1%, més d'un punt per sota de l'inici de la crisi. La desocupació segueix la tendència a la baixa iniciada el 2014, però des d'aleshores la població aturada s'envelleix i la contractació és cada cop més temporal. Segons l'Observatori Comarcal del Vallès Occidental, en tot el 2017 s'han autoritzat 31 expedients de regulació d'ocupació que han afectat 362 treballadors. Tres quartes parts són en la indústria i la resta entre serveis i la construcció. El quart trimestre de l'any es van formalitzar 85.600 contractes, un 6% més que l'any anterior. És la xifra més alta en un trimestre dels darrers 10 anys. Amb tot, es manté la tendència a la temporalitat i només un 13,4% dels nous contractes són indefinits. D'aquests, gairebé la meitat són de menys d'un mes i un 30% de durada indeterminada. Només 5 de cada 100 contractes temporals tenen una durada superior als 2 anys. Des del Consell Comarcal s'alerta que la millora en l'ocupació no va lligada a una millora social. El fet de que s'estigui creant una ocupació molt més precària, molt més temporal, de baixa qualificació, significa que ens estem trobant també amb noves realitats dintre la nostra comarca, que de fet això és un procés i és una dinàmica que es podia extrapolar també a tot el país, de treballadors pobres. I per tant, aquesta és una realitat que malauradament, tot i que l'economia estigui creixent, l'economia no és capaç de poder erradicar. Entre un 11 i un 12% dels assalariats, empreses i autònoms de Catalunya treballen al Vallès Occidental. Aquesta aportació és especialment significativa en el sector indústria, on supera el 17%. El gruix del teixit productiu a la comarca, però, se l'emporta al sector serveis, amb més del 70% dels assalariats. La indústria només representa la quarta part dels empleats i la construcció no arriba al 5%.